Moltes gràcies, presidenta. President, molt honorable, la setmana passada celebràvem un ple extraordinari sobre emergència social i nosaltres esperem que, lluny de ser un fet puntual, aquest ple hagi marcat una inflexió i que situï l'agenda social en les preocupacions permanents d'aquesta cambra. Cal dir que entre els compromisos adquirits, tot i ser rellevants en molts aspectes, queden lluny de la realitat complexa i difícil que es va palesar en els debats d'aquest Parlament. I en alguns casos particularment dolorosos diríem que l'actitud de la Generalitat encara sembla agreujar algunes situacions d'injustícia d'alguns col·lectius particularment castigats. Mireu, és coneguda i indiscutible per nosaltres la irresponsabilitat del govern espanyol, del govern del PP, pel que fa al finançament de la llei de dependència. Tanmateix, l'entrada en vigor de l'ordre del 22 d'abril del 2014 sobre l'avaluació dels recursos econòmics de les persones beneficiàries de la llei de dependència ha generat situacions en què el copagament pràcticament engoleix els recursos d'aquestes persones. Tenim casos reals en què persones amb discapacitat física, una persona que cobrava 950 euros i en pagava abans 740, amb la posta en marxa d'aquest ordre, resulta que en paga 913 euros en copagament. Per tant, es queda en una situació realment de veure els seus recursos literalment engolits. Hi ha tot un seguit de federacions, d'INCAT, ECOM, COCARMI, que ens han fet palesa la seva inquietud davant d'aquesta situació. Nosaltres li demanem quan faran el gest decisiu de derogar un ordre que causa aquesta situació absolutament intolerable. Senyor Rabell. Sí, efectivament, sabia i no ignorem les dificultats pressupostàries i financeres de la Generalitat. Jo només li voldria recordar una xifra que ha sortit aquests dies. El 2015, i és un tema del qual sembla que no agrada gaire parlar en aquesta cambra, el 2015 Hisenda, la Hisenda espanyola a Catalunya, va recaptar en frau fiscal 2.127 milions d'euros, dels quals gairebé 400, el 18%, corresponen a tributs de la Generalitat. La qual cosa demostra que, efectivament, si féssim un esforç per anar a buscar els diners on són, potser podríem fer front a situacions realment d'emergència social.